Cafecito, l'aigua que em quede per avui i 90 de pa amb pernil salat. Bueno, està boníssim. Hem arriscat una miqueta amb el pentinat. A veure què tal. A més, ara baixa molt, m'acabo de fer els rissos ara, com que el tinc llis, se me baixen bastant. Però a veure què tal quedarà. I el bikini. Maquillatge ready pel ready. Uau, és que no sóc jo avui. Estic molt contenta. Anem ràpid cap al tinte, que m'han dit si podia ser-hi les 10:30, perquè resulta que no hi ha gaire gent. I a veure... M'estan avançant tot i he de bombejar, ho he de fer tot. Estic nerviosa! I avui carguem, avui sí que mengem abans del tinte. Ara us dic, tinc un paquet de tortes amb sal i una onza de xocolata. Oh, mama! Cargadíssims cap al teatre. Que xulo, eh? I el millor premi, ara us explico feedback i tot. Buah. Espectacular, KitKat de xocolata negra, crec que no l'havia provat mai. Bueno, sabor agridulce, però molt contenta. Estic molt contenta de lo que hem presentat. Sí que és veritat que el que m'han dit és que a l'apretar tant per treure gluten m'he anat una mica de lo que és tren superior i aquesta descompensació, doncs ells ho han tingut en compte. I després que l'altra noia amb la que sortia està fortíssima, perquè la setmana que ve se'n va a lluitar per una targeta professional i que clar, entre que jo, com a que m'he fet una mica petita i que ella està supertotxa, no és ben bé el que buscava en ella, però pues, havien de decidir, ens han decidit per ella. No passa res, ho he disfrutat moltíssim, m'he sentit superbé a la presentació individual, que això doncs, ho valoro molt, però nosaltres doncs, també ha sigut una experiència perquè m'ha fet de coach, així que molt bé, i jo estic molt contenta amb el treball que hem fet i amb el que hem presentat, perquè és que hem tret 1 quilo en 3 setmanes, o sigui, flipes el que hem arribat a fer, i no res, ara vull disfrutar... 1 quilo estan com està, eh? Sí, 1 quilo estan amb... No és el mateix que jo ara mateix perdi 1 quilo, que... Exacte, o sigui... Deixo de menjar 2 dies i perdo 1 quilo. Venint de competir, saps? Perdo 5 quilos de I després molt contenta també amb el look que m'he fet, m'he arriscat a fer mones, bueno, el maquillatge de la Paola, impressionant. I el feedback també ha sigut molt bo, que la forma era espectacular, que era exactament el que es busca de bikini i tal. Clar, m'han dit que la línia és que la tinc i això em dona una tranquil·litat, que flipes, que és treball, és fotre massa muscular al gluti i després ja que tot es vegi compensat, així que avui vull disfrutar del dia, però després vull saber amb l'Àngela i el Robert i ja també amb el Roger i pensar parlar de nosaltres què fem i decidir doncs ja què fer, però bueno, agridulce però contenta, perquè he disfrutat la competició. Anem a practicar, ja està. Anem a disfrutar, practicar. És una categoria no natural ja. Exacte, també anava a veure com me veia al costat d'algú no natural i el feedback no ha sigut, t'has vist molt lluny, simplement ella estava més forta del compte, tu estaves una mica descompensada, però el glútil ja el portava millor que tu, doncs ja està, no hi ha més. Però no m'han dit on vas, nena, saps? I això. El feedback ha sigut bo. Ha sigut bo. Molt contenta. Si li ha dit la jueza des de tal que vaig ser Sí, estàvem en els premis i la jueza m'ha fet senyals de no marxis, queda't i vine a veure, saps que vull parlar amb tu. I molt bé, molt maja, molt agradable. Sí, i l'altre juez aquest també. També. És agradat molt. Sí, perquè és que m'han dit això, que la línia hi és, simplement és que no me'n vaig de dalt per intentar secar lo de baix, perquè a baix el que falta és múscul, i ja està. És ficar carn. I ara, a comer! Per veure i ja està. Ja no n'hem comprat. 0 n'haguéssim pogut comprar. Quina mena sanya. No sabeu les ganes que tinc d'això. Feliç. Fes un doble bíceps. Com ho estic disfrutant. La millor part! Uah. Hem partit per no passar-nos. És de l'adult. Buah. Boníssim. No podien faltar figues. No sabeu les ganes que tenia de menjar-n'hi.
Crec que és el millor de tot. Vosaltres que us mengeu amb pera o sense pela? Perquè tenim un dilema. Jo sempre m'he menjat així amb pela i el Roger sense. I jo pensava que no es pelaven. Avui les he provat. Avui les ha pelat, les ha provat amb pela perquè estàvem al cotxe. No està mal. I vaig veure el Robert pelant-les i dic, des de quan se pela una figa? I resulta que la gent es pela. Estem a València perquè avui sopem al 100 i sopem amb la Raquel i el seu nòvio i li he comprat un regal perquè demà és el seu cumple i pues així, mira, algo celebrem amb ells. Ara anem a fer un cafè, un passeïto i després a sopar amb ells. Hola! Ara fem un cafè. Xulo lloc. I lo millor, xocolata negra dins del 85%. Sortiràs al meu vídeo de YouTube, vale? Vale. Canta. Just avui estàvem parlant de perles. Pues mira. Que guai. Que detallazo, tia, moltíssimes. Home, és que dic ja que serà el teu cumple. Ja, ara estoy igual. Pot ser mismo, no? Que per pesat Sí, és el dia abans. I estem a 2 hores, no tinc que anar, o sigui, perquè és la pallissa. Jo crec que també, a mesura que vas veient coses i tal, vas veient com pots treure més partit al teu físic o menys. Uau, Però mira, da igual, menjo mal. disfrutes més. Sí. I el pa. Mare meva. Que pinta, no? Tia. Mira, popular. Que guai. Bueno, em despedeixo abans de treure'm el maquillatge. Quina pena me fa, de veritat. Mira que aquesta llum no és la millor. Però bueno, no res. Ja us explicaré feedback una mica com ha anat, què ha passat, us explicaré tot. Però deixo aquí el show d'ahir. Molt guai el dia, molt guai la nit. M'ha encantat tornar a veure la Raquel i el David. I no res, gràcies per veure'l com sempre, super tard. Me'n vaig a dormir. Em trec tot això i me'n vaig a dormir. I ens veiem als pròxims vídeos.